Vine a formar-te a l'ICSCAM de Tarragona, on cada dia és una oportunitat d'aprenentatge. La nostra unitat docent compta amb 4 hospitals que ofereixen una atenció variada tant pel tipus de població com el nivell de resolució i la seva dimensió. A Tarragona disposem de l'Hospital Universitari Joan XXIII i l'Hospital de Santa Tecla. I en ciutats pròximes hi trobem el Pius Hospital de Valls i l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. A més, contem amb 15 centres d'atenció primària acreditats en un radi de 30 quilòmetres de la ciutat de Tarragona i amb bona accesibilitat. Hacemos un montón de habilidades, como de infiltraciones, rotamos un día a la semana en ecografías, también bastamos por PADES, por atención domiciliaria y la verdad que tenemos una formación muy completa. La teva formació serà pràctica i multidisciplinària. Com a resident tindràs l'oportunitat d'aprendre y compartir coneixement en jornades docents. Una de las cosas que más me ha gustado de hacer la residencia aquí en Tarragona es que hacemos el Día Docente, que es una jornada mensual en la cual nos reunimos los residentes tanto de enfermería como de medicina con los tutores y hacemos una puesta en común pues, de conocimientos, experiencia, hacemos sesiones clínicas, actualizaciones de guías de enfermedades crónicas, incluso vienen ponentes de fuera a darnos sesiones, hacemos talleres prácticos y la verdad que son unas jornadas muy completas. La nostra unitat docent compta amb la unitat de simulació clínica, un espai innovador on els i les professionals sanitàries es formen en un entorn segur. S'entrenen habilitats tècniques i no tècniques, es millora la seguretat del pacient i es potencia el treball en equip. S'imparteixen formacions en reanimació, urgències, cirurgia i seguretat clínica, entre moltes altres. A l'ICSCAM de Tarragona apostem per la innovació i la recerca en atenció primària. Vaig fer la residència a la unitat docent ICS Tarragona. Sobretot una de les coses que em va agradar més o em va portar més va ser que des del principi em vaig poder involucrar i participar en la recerca i entendre què es podia fer a nivell d'atenció primària. Des de resident, a través de la meva tutora, vaig poder contactar amb un dels grups de l'IDIAP, que és l'Institut d'Investigació per Atenció Primària, i a partir d'aquí, setmanalment hi anava anant per poder fer diferents tasques fins que va sorgir l'oportunitat de poder començar a fer el doctorat amb ells. M'he quedat al CAP on em vaig formar i puc seguir fent recerca. Tinc un dia alliberat, que és una cosa bastant excepcional i que per tant em dona un valor afegit i recomano molt la formació i l'experiència amb aquesta unitat docent. Fer la residència amb nosaltres vol dir aprendre en un entorn privilegiat, amb un model d'atenció primària i comunitària on la infermeria té un gran protagonisme. Me habían hablado muy bien del modelo de Tarragona, ya que pues, es un modelo de la enfermería donde se desarrolla mucho y es una enfermería bastante autónoma. Y haciendo la especialidad aquí confirmé que sí, que es así y estoy súper encantada ya que he podido ampliar mis conocimientos de la carrera muchísimo. Y bueno, además de que rotas por un montón de sitios, rotas por el SEM, rotas por paliativos, rotas por la unidad de curas complejas, rotas por diabetes, o sea, en fin, un montón de cosas que hacen que tus conocimientos sean mucho más globales y puedes tratar al paciente de una manera más completa. Si busques una residència que et prepari per a qualsevol repte professional, aquest és el teu lloc. Vengo de Canarias y estoy muy contenta con mi adaptación aquí en Tarragona. Al principio pensé que iba a tener muchos problemas con el catalán, pero la verdad que la unidad docente siempre me ha apoyado muchísimo, ofreciéndome cursos, inmersión lingüística. Y bueno, en ese aspecto la verdad que no he tenido problema ninguno. Tampoco he tenido problemas en consultas, en hospitales. No sé, la verdad que en ese aspecto estoy bastante contenta. Forma't a l'ICSCAM de Tarragona i viu una experiència que marcarà el teu futur. T'hi apuntes?